Benvinguts. Avui des de la Ronda de Sant Antoni, un dels exemples més clars del fracàs de la política urbanística d'Ada Colau i de Jaume Collboni, que han convertit aquesta via emblemàtica de la ciutat en un espai de degradació. I no, aquesta vegada Ada Colau no podrà culpabilitzar altres. Ella és la màxima responsable. El 2017, quan s'estaven enllestint les obres del nou mercat de Sant Antoni, es va presentar el projecte de remodelació de la Ronda. Però Ada Colau, quan quedaven 4 dies per finalitzar el concurs públic de les obres d'aquest projecte, decideix unilateralment anul·lar el concurs. Per què? Per prioritzar altres projectes que li interessaven més, com les superilles. El que s'havia promès i el que s'havia consensuat per la Ronda de Sant Antoni era això. Era un espai de consens, de vida, pels veïns del Raval i també pels veïns de Sant Antoni. 5 anys després, cap notícia, cap projecte, només hi ha abandonament. I la Ronda de Sant Antoni s'ha convertit en el que veiem avui, una gran llosa que cobreix l'espai, que impossibilita la mobilitat, que perjudica restauradors, veïns, comerciants i que s'ha convertit en un focus d'inseguretat, de drogues i de brutícia. Els veïns estan farts i s'han constituït en una plataforma d'afectats per la llosa de Sant Antoni. Els hi donem tot el suport, estem al seu costat per reclamar la reforma que cal. Ara, la mobilització veïnal ha aconseguit que hi hagi una patrulla de la Guàrdia Urbana que hi sigui 24 hores al dia. Però això és una solució temporal i és un reconeixement del fracàs de les polítiques que s'han fet en aquest espai. Des de Junts per Catalunya reclamem i ens comprometem a la reforma integral de la Ronda, a fer un pla de xoc de neteja, a fer un pla de xoc també de seguretat per tornar a omplir de vida aquest espai. Qualsevol altra política que es faci aquí és intolerable.